I expect to just have a lot of fun with my teammates, that we win all the games that's possible to win, and that we win a lot of titles. That's my hope for the season. Obviously, the spotlight today was on the whole team because of the result. But we've seen them searching you on the right wing of the attack. Do you like this kind of spotlight on you? You like to have the ball on your feet so you can help your teammates? I just want to help my teammates. If it's me putting in a cross, if it's me passing a ball to my teammate, it doesn't matter. I'm out there to play a part in this team and just do my job. And hopefully I have some qualities that can help my team. And I know it's week one, maybe it's a question for the upcoming future, but what's the difference you have noticed now between Germany and Spain? It's hard to say. Like, today we meet a team that just went one division up. Obviously it should be this big of a difference, but we have to look at ourselves, because we know that with this strong team we just have to keep improving, and that's where the level or effort is right now for us. Bé, Aitana, ho hem parlat amb les teves companyes, una defensa molt avançada del tacón, com a migcampista ho heu aprofitat molt bé amb passades filtrades. Això sí, amb el Lluís hem parlat de que potser els fores de joc s'han de vigilar una mica. Com ho has vist tu des del terreny de joc? Bueno, crec que ha estat un partit bastant còmode per nosaltres, perquè hem sabut llegir el partit. Com bé dius, l'espai estava darrere la seva defensa perquè tenia la línia molt avançada i ho hem sabut aprofitar. Sí que és veritat que van mirar molts fores de joc, no sé si ho eren o no, però està clar que hem tingut moltes oportunitats i bueno, així ho demostra el marcador. I nova temporada, segueixen arribant molts gols des de la segona línia, els dos primers de fet de tu i l'Alexia, les dues màximes golejadores de la Lliga de l'any passat. Què té el Barça que arriba tan bé des de segona línia? Bueno, crec que al final tenim un equip molt complet, tenim o sigui, no tenim només una nou que es dediqui a marcar gols, que sí que la tenim, però vull dir, tenim altres jugadores que també ho poden fer. I això és molt positiu de cara a l'equip, perquè si un dia pues, alguna no està encertada, doncs podrà marcar una altra. Aitana, 9 goles, hubiera sido precioso ver el escudo del Real Madrid en lugar del escudo actual que hemos visto en la pantalla. ¿Os imagináis el revuelo que se hubiera formado? Bueno, esto es pensar más allá, ¿no? Porque al final, ahora mismo yo soy el Real Madrid como tal, el año que viene ya dicen que lo serán, y bueno, solo hace falta que se quede con el resultado y con la misma sensación que quise. Más allá del resultado colectivo, que ha sido un gran resultado, ¿cómo valoras tu actuación individual, que ha sido con dos goles, con mucha producción ofensiva? ¿Cómo te has visto? Bueno, yo creo que me he sentido muy cómodo en el campo, y tanto yo como mis compañeras. Hemos sabido leer bien el partido, y al final, cuando sabes leerlo y te sientes cómoda, pues disfrutas, ¿no? Yo creo que he disfrutado mucho. El partit no deixa de ser, de totes maneres, potser en continuació de les bones sensacions que ja s'han demostrat durant la pretemporada, i ara venen el Juve, Rayo, Atlètic de Madrid. No és un inici massa fàcil. No, està clar, però no es tracta d'un inici, no. Crec que tots els partits de la Lliga seran difícils. L'any passat ens van deixar punts amb rivals que a priori hauríem d'haver guanyat, i no va ser així, així que no podem dir contra el Betis era difícil i contra el Rayo no, saps? Vull dir, tots els partits de la Lliga són finals, i nosaltres volem aquesta Lliga i per tant hem de sortir a guanyar-los tot. Ja està? Perfecte. Per la circumstància que s'ha Bueno, yo creo que eso para el fútbol femenino, para nosotras, pues siempre es bueno que se hable de nosotras, ¿no? Creo que antes de empezar el partido, algo relacionado con el partido era tener un topic, que se estaba hablando mucho en redes sociales, y al final eso, todo lo que sea, pues darnos bombo, pues es bueno. Creo que hay que aprovechar el momento, estamos en un momento de auge del fútbol femenino, y bueno, que hayan venido hoy al primer partido de Liga, pues más de 5 personas, también ya demuestra el interés que hay, ¿no? Así que bueno, resultat a part, sorprèn aquesta defensa tan avançada que us ha plantejat el tacón? Bueno, és cert que ja ens ho podíem esperar, no?, perquè havíem vist seu durant la pretemporada, però bueno, crec que és un plantejament valent anar a dalt, però també és arriscat. Al final crec que hem estat un equip intel·ligent, hem estat eficaç, no?, sabíem on faríem mal i el que havíem de fer, i potser pues, deixant una mica de banda el joc que més ens agrada, potser més de combinació, en fer el joc més directe, i al final pues, l'hem aprofitat i les hem castigades. I amb aquesta defensa avançada vosaltres feu molt bé la pressió amunt, sense anar més lluny tu mateixa, primer gol, recuperació i assistència cap a Alexia. Com ho treballeu? Com et sents tu també fent aquesta pressió, que potser podríem dir que és una de les teves especialitats?
Sí, és cert que bueno, sabem que una de les senyes d'aquest equip ha de ser la pressió alta, tant després de perdre pilota com quan l'equip rival surt jugant. Al final poder recuperar que en contrari pues, ens dona moltes possibilitats. No? Al final estàs a prop de porteria i és un gol, hi ha un robo, un pas i ja tenim ocasió de gol. Així que bueno, crec que evidentment hi ha coses a millorar, però que és una especialitat, no?, que potser tenim ben treballada tàcticament amb Lluís i que, bueno, que hem d'intentar explotar. Què nervis afectant crees que ens vaig a portar? Bueno, jo crec que la gent ja no la voy a descobrir hoy, és una jugadora que ja havia estat aquí, que estem molt felices de que haya vuelto, que també la conocem de la selecció. Lo ha demostrado, es una jugadora que tiene una magia especial, que tiene mucho gol, que nos va a sumar mucho seguro. Ha llegado Jenny, ha llegado Caroline. ¿Cómo vives tú la competencia en la zona más ofensiva? Bueno, al final creo que tenemos una plantilla larga, competitiva y buena, y que al final eso será bueno para el equipo. Al final la que esté mejor, la que esté rindiendo más es la que tiene que jugar, eso pues ya es un poco más decisión y marrón del míster, pero bueno, intentar estar todas al 100% y que tenga que decidir él. Mariana, ¿cómo estás de la mà? Bé, tinc només un petit agins al dit gras, tot com això. O sigui, que preparada per jugar, per seguir competint. Avui ja 90 minuts, així que bona senyal. Vale. Gràcies. Sensaciones del debut en Liga, el resultado abultado, pero sobre todo las sensaciones globales del equipo, con independencia del marcador. Bueno, creo que si miras el resultado, creo que nos vamos bastante satisfechas, pero creo que el Barça ha salido jugando con el estilo que tiene que salir y creo que hemos jugado muy bien, nos hemos llevado un partido con un resultado bastante bueno y creo que es el comienzo, los comienzos siempre son difíciles y hoy lo hemos sacado con buena nota. Te pregunto lo mismo que a Mariano, ¿os ha sorprendido esta defensa avanzada del tacón? Bueno, sí, al final pues puede parecer un poco arriesgado, ¿no? Teniendo la primera parte así salta allá arriba que sabe la velocidad que tiene, coger las espaldas iba a ser un poco más sencillo, pero bueno, al final es su filosofía, nosotros creo que nos hemos adaptado bien a su forma de jugar y creo que lo hemos contrarrestado bastante bien. También personalmente te pregunto, acabas de salir de lesión, has jugado en la segunda mitad, ¿cómo te has sentido? ¿Te notas ya al 100% para aportar al equipo? Sí, bueno, ya he estado entrenando esta última semana, he estado parada también bastante tiempo en pretemporada, pero bueno, al final también las pretemporadas son para parar y que mejor que pase antes que después y hoy, bueno, pues he tenido suerte de salir, de marcar y sobre todo que el equipo ha jugado bien y se ha llevado los 3 puntos. ¿El ambiente es magnífico? Sí, creo que pues primero tener un estadio como este y que se llene y que la gente venga a animarnos, creo que para nosotros es un club de motivación y espero que no sea el único, que sea el primero de muchos en esta temporada. Sí, la verdad que cuando he salido he notado mucho el calor, ¿no?, de la afición y creo que eso para una jugadora y una jugadora que vuelve otra vez a un antiguo club creo que es muy importante y me ha hecho sentirme bien y creo que jugando aquí me siento muy bien y con mis compañeras y este público creo que es ¿Cuáles son tus objetivos, tanto individuales como colectivos, para esta temporada? Bueno, creo que es uno muy claro, que es la Liga y hoy hemos empezado con buen pie y tenemos que seguir así para que esto no se vuelva ahí. Sí, bé, Alexia, l'any passat, màxima golejadora del Barça, aquest any obres tu la llauna i no només això, sinó que és el primer gol d'una futbolista a l'estadi Japan Group. Com et sents? Bé, molt feliç. La placa l'hauré de partir per la meitat amb la Mariona, perquè m'ha deixat sola davant la portera, però més enllà d'això, ha estat un dia rodó. Johan feia gols, nosaltres hem respost, s'ha guanyat, que era l'objectiu, hi ha hagut bastants gols i el millor de tot és que les meves companyes estan molt feliç i espero que l'afició també. A part del gol, també sempre t'has identificat molt com a blaugrana. Què significa per tu el fet d'haver portat aquest braçalet de capità en el primer partit del Barça femení al nou estadi Johan Cruyff? Bé, al final bueno, és un orgull perquè les meves companyes ho han decidit així, que la segona capitana, la primera de vida, que per desgràcia avui pues, ha estat baixa, però bé, doncs molt contenta. Al final, amb braçalet o sense, sempre estic al servei de l'equip i sempre vull parlar. Alexia, tu us preguntes, què creus que aporta Graham a este equip, sobretot ofensivament? Yo creo que hoy la habéis visto todos, es una jugadora muy determinante, desequilibrante, va muy bien al espacio, pero la pelota también tiene
técnica, tiene regate, nos puede dar muchas cosas. Y la segunda pregunta, ¿te imaginas estos 9 goles y el escudo del Real Madrid? Ahora hubiera... la que fuera montado, digámoslo claro, Alexia. Sí, bueno, a ver, el año que viene ya lo llevarán, seguro que no tendrá nada que ver con este, pero si digo la verdad, nos preocupamos de nosotras mismas. Al final sabemos que si estamos precisas, si estamos bien, si estamos rápidas, tendremos el objetivo de ganar mucho más tiempo. Suposo que un orgull també la primera assistent, els espectadors que han vingut avui a veure-us, i també un motiu per tornar a aquest joc que esteu desplegant i a la quantitat de gols que marquen. Era clau començar amb bon peu i també era clau que la gent en el primer partit ens vingui a donar-nos el seu suport. Al final nosaltres sí que juguem per nosaltres, per ser feliços, per el compromís que tenim, però també juguem per molta gent que està aquí. No? Al final que s'hagi omplert ens diu molt a nosaltres en els moments. Segur que n'hi haurà moments que no seran tan bons, que estaran allà i llavors ens ajudaran molt més. El següent partit, aquí el Johan és l'Atleti i aquí també esperem a l'afició i esperem que es quedin aquí tres punts. El próximo partido es en el Estadio de Vallecas contra el Rayo Vallecano. ¿Cómo crees que llega el equipo a ese encuentro después de la victoria de hoy? A ver, tenemos la Juve ahí en medio, ahora mismo es el importante, pero es que el Rayo aún no hemos podido ver nada, ahora viene la Juve, pero bien, espero que el equipo pues salga como hoy, salga enchufado, seguro que va a ser así. Comentava l'Aitana que amb independència del rival cada partit és una final per evitar que passin coses com les darreres temporades en què aparentment contra equips potser més assequibles s'han perdut aquells punts que al final de la Lliga eren necessaris per guanyar-la. Sí, per això he dit abans el de l'escut, que és igual l'escut que tingui endavant. Al final nosaltres mostrarem o sempre tindrem l'ambició de guanyar a dins, independentment de qui estigui davant. Aquesta defensa avançada del tacón us ha sorprès o us sentiu més còmode jugant amb una defensa més oberta que no pas un tancament d'11 al darrere? Bé, és diferent. Al final és trobar l'espai. Sabíem que estava jugant amb la línia molt adelantada, ja ens ho havia dit l'estaf, i simplement era trobar el timing correcte per guanyar-li l'esquena i així ha estat. Hi haurà altres dies que la defensa estigui més enrere i s'haurà de moure més, haurà de basculant més amb la pilota, però avui ha tocat això i l'equip ha respost també amb aquest registre. Aquesta línia de operatives... Sí. Vinga.